La tarda del dia 5 de gener, ses majestats els reis d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, van tornar a visitar Arenys de Munt. Enguany, la cavalcada va ser diferent a la dels darrers anys. Les carrosses van sortir del capdamunt de l'Eixample i van baixar la riera fins a la plaça de l'Església. Al capdavant de la comitiva hi havia una colla de motoristes d'Arenys de Munt, seguides dels Reis i la resta de carrosses. Aquest any també hi va haver novetats a les carrosses, ja que el grup de carrossaires hi han treballat intensament per fer els vehicles més atractius. En particular, es va modificar la carrossa de l'Estrella per fer-la més baixa i també es va afegir el ninot de neu i algunes llums a la carrossa de l'Iglú. Per últim, es va estrenar la nova carrossa del Patge Reial, que anava carregada de llaminadures. Una vegada a la plaça, l'alcalde Joan Rabasseda va entregar als Reis la clau que obre totes les cases del poble i tant ell com el rei Gaspar es van dirigir a tots els presents. Suposo que tothom s'ha portat bé, veritat? Aleshores, els nens i nenes van poder pujar a saludar el seu rei preferit i entregar-li la carta amb els seus desitjos.